A la seu del Camp Mallorquí, tot el personal d'administració s'ha posat avui de matí a gestionar les comandes que els arriben per telèfon o per correu electrònic. El volum de comandes rebudes en només 48 hores els ha agafat per sorpresa i ara van de bòlit per atendre-les totes. Agraïm moltíssim a la societat que vulgui apostar per nosaltres, que ens hagin redescobert, perquè per això que dos amics que fa molt d'any que no saben, que és allà per un costat i els pagesos i els ramaders per l'altre, que ja s'han retrobat i que estan contents de trobar-se. També crec que en moments de situacions crítiques com aquesta, que vivim com a poble, el que diuen en bon mallorquí, tocar mareta, és el que la gent ha fet. La rebuda de les comandes, que poden ser d'una caixa de verdura de temporada o d'una caixa de taronges, es fa a consell, mentre que les preparen en aquesta nau de Mercapalma i a la cooperativa de Solla. A les caixes de verdura que rebran a casa seva a partir d'avui hora baixa els clients, hi haurà productes com ara lletugues, carabassons, coliflors o llimones, entre d'altres. Les caixes es venen a 15 euros cadascuna i en el cas de les verdures hi posen de regal un litre de llet de Menorca, una botelleta d'oli i una bosseta d'ametlles. La taronja és Navelate, que és la veritat que ara que s'acaba. La gent que m'ho compri d'aquí dues setmanes m'ho torni a comprar, d'aquí dues setmanes ja hi haurà València i la canoneta, que ja som un poc més tardanes, i després una caixa de verdura, intentarem que sigui el més variada possible, però la verdura que els pagesos ens estan cuint avui sortirà demà. I la que surt avui és el que ens ha cuit ahir. A dir, hi haurà un pot de tot. No podem anar amb una llista de compra a comprar el que volem. En aquest moment feim això. El repartiment de les caixes començarà avui hora baixa i des de Camp Mallorquí s'assegura que aquesta iniciativa, que ha nascut per les circumstàncies, la pensen mantenir més enllà del confinament ciutadà per mort del coronavirus.